L'Ajuntament de Castellgalí lamenta la postura mostrada per la Generalitat a través d'Isidre Gavín, de prescindir del desdoblament de la C-55, tal com va explicar el secretari general d'Infraestructures fa uns dies a la Cambra de Comerç. Des d'aquest consistori bagenc recorden que aquesta obra és una demanda àmpliament recolzada pel teixit social i econòmic de la comarca i que ja s'hauria d'haver fet realitat des de fa anys. A més, l'alcalde de Castellgalí, Cristòfol Gimeno, titlla de falta de respecte que el secretari d'Infraestructures i Mobilitat s'hagi reunit amb empresaris de la comarca i no ho hagi fet amb els alcaldes per parlar sobre els descomptes a la C-16 i per plantejar-los a ells també que el desdoblament s'hagi descartat. Gimeno afegeix que com a alcalde no es conforma amb descomptes o amb la gratuïtat de la C-16 i assenyala que des de Castellgalí seguiran reclamant que el tram entre Manresa i Castellvell es desdobli. Des de l'Ajuntament de Castellgalí afegeixen que reclamen a tota la ciutadania del Bages i a la resta d'alcaldes que també segueixin compromesos amb la petició de desdoblament de l'eix del Llobregat i que no es deixin convèncer per càntics de sirena.